En el programa estem molt contents d'una qüestió que cada vegada ens agrada més i és que n'hi ha més complicitats. Cada vegada la banda de DC Negra s'amplia, de, eh, del gènere, del gènere negro criminal, perquè el gènere i la narrativa és molt ampla i pot arribar a il·luminar molts aspectes eh, quotidians. És un festival que confirma una vegada més que Barcelona mereix ser ciutat literària, ciutat literària en el marc de les ciutats creatives de la UNESCO. És un festival de format realment divers i això el fa especialment interessant perquè es tracta no, no només d'exhibir o mostrar, sinó també de reflexionar, debatre i en converses,